Avui de matí la jornada ha començat amb tranquil·litat, amb bonança i amb boires matinals que novament han afectat bona part de l'arxipèlag. Posteriorment, aquests núvols baixos han quedat al migjorn de Mallorca, d'on són aquestes imatges des del dic de l'oest, amb temperatures aquí les màximes a Palma, entorn als 16-17 graus, no han pujat tant com al nord de l'arxipèlag i amb una situació marítima molt tranquil·la. Ara és de marejol el vent, que ha bufat molt fluix aquestes boires que ja han fet tanta presència avui i demà podrien tornar a produir-se. Bon vespre, avui han tingut una jornada de dissabte marcada per la tranquil·litat, ambient anticiclònic, el cel destapat, el vent en calma, entrada d'aire càlid i, per tant, formació novament d'aquestes boires matinals, boires d'advecció, boires marítimes i també boires de radiació, que bona part de l'arxipèlag han afectat avui de matí i que ens han deixat alguns núvols baixos, sobretot aquest cap vespre al sector de les Pitiuses i també al migjorn de Mallorca. A banda de veure la previsió i el resum de les temperatures que tindrem durant els pròxims dies, anem a fer una ullada a les imatges que ens heu enviat durant el dia d'avui i començam des de la Talaia del Barcuig, en aquest cas, amb aquestes boires al sector de la Serra Tramuntana, aquestes valls, mentre que els cims sobresortien amb cel totalment destapat per damunt, amb una situació marítima també molt tranquil·la. A Porto Cristo, avui cap vespre, en cel totalment destapat, molta bonança, ambient anticiclònic, alguns núvols residuals que quedaven al sector de la Serra de Tramuntana, com veiem, des de Solla, i en aquest cas a Palma, al migjorn de Mallorca, en cel més tapat, els núvols baixos no han acabat d'esvair-se i han deixat un ambient més grisenc. També des de les Covetes, situació marítima molt tranquil·la, la mar baixa amb aquest ambient anticiclònic, seguim amb aquestes seques durant el mes de febrer, i des de Cala Roja, tota aquesta bonança, situació marítima molt tranquil·la, la mà molt plàcida i transparent, i com veiem també des de la vall de Coa Negra, aquesta bonança, ambient primaveral en temperatures a la Serra Tramuntana. Avui, allò que han arribat als 18 graus des de Santa Maria, també en aquest cas al Reguer, molta tranquil·litat, i acabam en aquest cas des del Portitxol amb aquests núvols baixos a l'horitzó. Un dia de tranquil·litat, amb boires i, per tant, amb temperatures màximes que al migjorn de Mallorca no han pujat tant com a la resta de les illes. Veiem, en aquest cas, Andratx assentat amb aquests 15 graus de temperatura, amb aquests núvols baixos que no han acabat d'esvair-se durant tot el dia. També al sector de Palma, aquest D7 o a Campos. Mentrestant, que al nord de Mallorca, a Pollença, hem arribat als 20 graus en cel totalment destapat. També situació similar al sector d'Artà, a Sa Pobla, a Manacor, que és de 8 graus. Per tant, un contrast entre les zones on el cel ha estat totalment destapat i allà on han quedat un poquet més perennes aquests núvols baixos. El sector de Menorca, també aquest D7, 16 graus de temperatures màximes. Han tingut molt de núvols també durant el dia, no han acabat d'esvair-se aquestes boires, aquestes brumes. I també el sector de les Pitiuses, amb aquestes temperatures màximes, en torna als D9-18 graus. Per tant, ambient suau, temperatures per damunt del 2-5 graus respecte al que seria habitual per aquesta època de l'any. I anem a repassar com ha evolucionat el dia a través de les imatges satèl·lit del canal Meteosat per veure com teníem aquest ambient, com pareix, destapat, però és que no s'aprecien exactament aquests núvols baixos, aquestes boires, però sí que s'aprecien aquestes línies frontals que travessaran la península Ibèrica i que a partir de dilluns cap vespre en deixaran més núvols al sector de l'arxipèlag. També veiem aquestes borrasques intenses, en aquest cas la borrasca Denis, que deixa un temporal molt marcat amb vents sostinguts superiors als 120 quilòmetres hora i també una pressió entorn al 922 hectopascals, per tant, una pressió molt baixa, una situació complicada amb precipitacions i també un onatge associat molt important. Situació ja de boires a l'interior de Mallorca, aquesta línia frontal, més núvols avui cap vespre, avui vespre arribaran aquests núvols, però molt poca cosa. Anem a veure com evolucionarà la situació a través del mapa isobàric. Per demà, continuarem en tranquil·litat. Ambient anticiclònic, com podem veure, pràcticament a tota la Mediterrània. Situació de vents en calma i pendent, això sí, de dilluns, quan començarà a arribar una línia de front que travessarà la península Ibèrica i que a partir del cap vespre farà també que ens entri vent de tramuntana, dimarts davallin els termòmetres i arribada de núvols alts progressius durant el dia de dilluns, però ja no esperant precipitacions a curt termini, podria fer qualque brusca dimarts, però molt poqueta cosa. Anem a veure com evolucionaran els núvols a partir d'avui vespre, perquè ja novament podrien tenir aquestes boires. Veiem com avui diumenge tindrem aquests núvols baixos, aquestes boires que novament podrien fer acte de presència tant al sector de Mallorca com a Menorca, també a l'entorn de les Pitiuses, i que aniran desapareixent aquestes boires marítimes, deixaran pas a cel més destapats durant el dia, situació també similar a l'entorn de les Pitiuses, diumenge no baixa també en cels més clars, i dilluns encara novament podrien tenir la formació d'aquestes boires o tot l'entorn ja durant el dia apareix, que acaben de desfer-se amb el vent també que ho farà en aquest cas de component sud. Per demà, situació molt similar a la d'avui. Podrien tornar a tenir aquestes boires. De fet, continuem amb l'avís groc.
a punts de Mallorca per boires que podrien ser puntualment extenses. També aquests núvols baixos que pensam que quedaran després al sector del migjorn de Mallorca, perquè no acabaran d'esvair-se molt bé aquestes boires, boires d'advecció, en aquest cas després cel més destapat en conjunt quan s'acabin de desfer aquestes boires. Temperatures màximes que no experimentaran molt de canvis, en torn als 20, 21, 22 graus en els sectors on lluu esquí el sol, i mínimes que podrien pujar una miqueta perquè el vent començarà a girar amb un poc més d'intensitat que acaba component. Situació marítima molt tranquil·la i situació similar també a l'entorn de Menorca amb aquests intervals de núvols baixos quan aquestes boires ja acabin per desfer-se, temperatures màximes de torn al 17-18 graus, el vent que gira de component sud i situació marítima també molt tranquil·la, àrees de Marjol, mar arrissada, situació també semblant a l'entorn de les Pitiuses, màximes de torn al 18-19 graus, mínimes que podrien quedar en torn al 9-10 graus, boires a l'interior i també cels més destapats a partir del migdia quan acabin de desfer-se aquests núvols. Situació marítima tranquil·la en conjunt, àrees de Marjol, de mar arrissada, força 2 a 3 vents de component sud. A partir de dilluns sí que podríem notar un petit canvi en aquest sentit, i és que tindrem encara durant el matí algunes boires matinades, després començarà a bufar un poc més del vent de component sud amb un poc més d'intensitat. Arribada progressiva també de núvols alts procedent d'aquest front que anunciàvem, i dimarts, ja sí, entrada de vent de component nord, moderat a fort, de davallada notable dels termòmetres. No farà una fretada, però sí que es normalitzaran les temperatures per aquest mes de febrer. També cels més tapats en conjunt, ambient més grisenc, podrien tenir qualque brusca, però molt poca cosa, serà un canvi de temps petit. I en general, dimecres, temperatures que ja serien més normals per aquest mes de febrer, encara amb alguns núvols, a partir del cap vespre començarà a destapar-se i encara amb una mica de vent de component nord. Per tant, per a les pròximes hores continuarem amb alguns núvols i a partir de dimarts un petit canvi de temps. Nosaltres avui vos deixem amb unes imatges que ens heu enviat durant aquest dissabte, que acabeu de passar un molt bon vespre i fins demà. Eroski Club és molt més del que t'imagines. És més estalvi, més idees i més fàcil. Més avantatges per ser soci. Eroski, 50 anys amb tu.